Un any més, el Sancine transforma la ciutat de Barcelona en el punt de trobada mundial del millor cinema ambiental fet arreu. Hem vingut aquí al Cosmo Caixa per conscienciar els nens del medi ambient, que és un tema força important. Perquè són el futur. Perquè són el futur. Aquest any, i ja som 26, Catalunya torna a ser la capital de cinema ambiental mundial. I és per això que volem portar a les nostres sales i altres ciutats del món aquest cinema de l'esperança, aquest cinema del canvi. Festival Sun Cinema. Veniu cada any, és meravella. T'ha agradat? Moltíssimes gràcies a aquest festival per fer aquestes pel·lis.